Bon dia i benvinguts a les xerrades del Marín. Avui, un nou podcast, un nou dia. Estem amb una persona molt especial per mi i que em feia molta il·lusió portar-la a les xerrades del Marín. Amb tots vosaltres, Arnau Marín! Bé, Arnau Marín, explica'ns per què ja no fas vídeos, perquè fa com 8 mesos o més que no fas un vídeo. Explica'ns per què. A veure, cap de mopa. Jo ja vaig posar un vídeo. Perdoneu. Jo vaig posar un vídeo on explicava clarament allò, però se'm va tombar, per això no ho sabeu. Jo vaig dir: cada estiu penjaré 1 o 2 vídeos, depèn de la gent que tingui pendent, i durant la resta de l'any penjaré vídeos de la nova secció de històries de tot. Per això és el per què no penjo tants vídeos com el primer any, que vaig penjar 2 podcasts d'una. Bueno, ara que et miro, t'has deixat créixer una bona melena, no? Què ha passat aquí? Sí, bueno, gràcies. Tu també t'has deixat una bona melena, s'ha de reconèixer. Jo sempre dic, disfruta la vida i el cabell també l'has de disfrutar, així que me'l deixo llarg, me'l rapo, provo coses diferents amb el meu cabell, perquè sé que en algun dia em quedaré, pues, calvo. I jo no sóc d'aquells tipus de persones que diuen: ah, pues em quedo amb el mateix peinado, perquè sé que un altre peinado em quedarà molt malament i no me'l faig perquè sóc un cagueta. Jo no sóc aquest tipus de gent. També perquè toco la guitarra i mentre toco m'agrada sacsejar el cap, fer un bon headbang. Toques la guitarra ara, que et dediques a això en comptes de fer podcast o què? A veure, abans no faig podcast encara, però... A veure, aquí en aquest estudi tenim 2 guitarres i un amplificador per si després vols fer una demostració, no? Espera un moment. Sí, bueno, clar, esclar. Sí, les pot fer servir? Sí? Vale, perfecte, les pots fer servir i després més cap al final et deixo fer servir per demostrar al món el que saps fer. Vale, perfecte, m'agrada. Així que ara parlant de metal, guitarres i tot això, quan fa que toques la guitarra i què toques amb la guitarra? Suposo que toques thrash metal, no? Bueno, ara crec que farà 2 anys que toco la guitarra, 2 anyets, i toco generalment thrash metal, heavy metal, coses així pesades, per dir-ho així. I primer vaig començar tocant amb l'acústica, però quan vaig començar la banda em vaig passar a l'elèctrica, perquè un grup de versions no tindrà una acústica que és super avorrida, com clàssic, saps? Collons, no? Sí que han passat coses, no? Deixa dels podcasts... A veure, no et passis. Per dir-ho d'una manera, no t'enfadis. Deixa dels podcasts, toques la guitarra, fas un grup... A veure, no ens pots explicar una mica més d'aquest grup que vas fer? Encara toqueu i això? Bueno, sí, el grup era entre els meus amics, els meus col·legues. Es deia The Crazy Frogs. Bueno, si podeu posar el logo, teníem logo i tot, mira, si el podeu veure per aquí. No sé per on apareixerà. Bueno, si podeu veure, s'assembla molt al de Queen, perquè doncs fèiem versions de Queen, òbviament. Però al final ens vam separar perquè fèiem de tot menys tocar. Anàvem a jugar a la Play o al puto mòbil i després ens anàvem a donar un tom i no fèiem la feina que havíem de fer. Collons, això jo no ho sabia de tu, I quantes persones éreu? Què tocàveu? Bueno, ja sé que tocàveu versions de Queen, però què tocàveu? Quins instruments hi havia? Explica una mica més. Jo vull més profunditat sobre aquest tema. Bueno, érem 5 persones. El pianista, guitarrista, que sóc jo, baixista, que no sé si es diu baixista o d'una altra manera, bateria i veu. I doncs ens vam separar perquè ells no sabien tocar res, jo i el pianista érem els únics que sabíem tocar l'instrument que teníem i els hi fèiem tocar cançons molt difícils i es van avorrir al final i ho vam deixar. I al final pues, em vaig fer autònom. A què et refereixes amb autònom? Amb autònom em refereixo a que faig cançons pel meu propi compte. Com? Cançons del teu propi compte?
A veure, jo vull saber, a veure. Bueno, a veure, no són cançons meves, són del meu pare quan era jove, del 1988. I estan en casets, mira, per aquí podeu veure alguns casets de mon pare. I jo el que faig és remasteritzar-les per algun dia penjar-les a Spotify, ja que s'escolten com el cul, perquè tenien un mal estudi de gravació. Pues eso. Bueno, doncs ja sabeu, si busqueu un grup, ell està interessat en conèixer noves persones que toquin la bateria o un baix. Feu-li els somnis realitat, no? Aquest pobre home, per fer les seves cançons. Sí, bueno, gràcies, bueno. Tinc una idea, i si en comptes d'anar buscant pels comentaris gent que estigui interessada en començar un nou grup, per què no juntes els Crazy Frogs, els membres que éreu, i ho fas amb ells? Fas les teves pròpies cançons amb ells? Doncs és molt fàcil aquesta pregunta, ja que els Crazy Frogs ja no volen tocar, estan retirats. Clar. Sí. Ja, i doncs això, i els agrada més algo més chill, no els agrada tant trash metal duro d'aquest. Llàstima, perquè clar, els tindries allà a prop de casa teva, ja són amics teus, suposo. Bueno, jo confio en tu, jo crec que trobaràs una banda i potser arribes a tocar el Resurrection Fest, com per exemple. Bueno, mira, parlant de metal, això espero. Tot això, sé que t'agrada molt. Què tal si em fas un top 5 de bandes de metal que més t'agradin o més t'hagin influït a la teva vida? Top 5, a veure, deixa'm pensar. En el top 5 posaria Iron Maiden. En el top 4 posaria Metallica. Ha d'estar Metallica. Si dius que no t'agrada Metallica, algú t'ha d'agradar Metallica, en què no sigui Kill 'Em All. En el top 3 et posaria Sodom, m'agrada molt. En el top 2 et posaria el Reno Renardo. És molt infravalorat. La gent diu que són lletres guarres i ja està, i que és un meme, però és que és l'hòstia. El Reno Renardo són molt bons. I en el top 1 et posaria Sepultura, és la meva banda preferida actualment. Però això varia molt, perquè demà et diré un altre top. Aquestes bandes que acabes de dir són les més influents o...? Sí, bueno, són les que m'agraden més, perquè, les més influents seria Metallica. Però Metallica només conto els 4 primers discos perquè, sent sincerament, el Black Album és puta basura. Mira, ja que tires així una mica de bif al Black Album de Metallica, això que diuen de que als metaleros no els agrada gens el reggaeton, o als reggaetoneros no els agrada gens el metal, això és del tot cert o és fals? Clar que és cert, bro. Literalment, el reggaeton és una base que fa tu, pa tu, pa tu, pa tu, pa tu, ple d'autotune a full, i un tio que només llegeix la lletra, no canta literalment. I això a nosaltres no ens agrada, perquè nosaltres estem acostumats a tècnica de veritat, veus bones i guitarres bones. Bé, ara passem al tema de la pel·lícula. A veure, per què vas hypejar, per dir-ho així d'una manera, tant els espectadors de que trauries una pel·lícula que seria l'hòstia i després no la vas treure? Vale, perdó. Joder. Continua. Joder, home. Bueno, literalment, vam fer la pel·lícula, guió, material, actors, de tot, però a mesura que anàvem avançant i anàvem gravant cada escena, doncs es posava cada cop més difícil i al final ho vam deixar. Havíem de fer vidre fals, intentar gravar en un col·legi algunes seqüències que no vam acabar de gravar. Era un agobi total, no ho vam deixar al final. Com, a veure, vidre fals, què és això ja? Intentaves fer una pel·li de Hollywood amb 5 milions d'euros de pressupost o com va això? A veure, jo t'ho explico. En una part de la pel·li un actor havia de caure a terra mentre el perseguia el monstre i es trobava un panel de vidre al terra i quan s'hagués apropat al monstre, o sigui, quan s'apropava al monstre li hagués fotut un cop amb el vidre i s'hagués partit tot el vidre. Però no, el vidre fals és molt difícil de trobar i molt car a sobre, no teníem tant pressupost i al final el vaig fer jo, vaig buscar un tutorial i el vaig fer jo a casa.
però no quedava quan jo volia, sempre es petava. Vaig fer com 10 cops i sempre s'estava petant. També has dit escenes en un col·legi, no? A veure, explica'm una mica més de... Què volíeu fer en aquest col·legi? Bueno, havíem de fer una seqüència de que el monstre els perseguia per uns passadissos llargs, ja que els actors anaven a l'Insti, per dir-ho així. Vam anar allà, vam presentar tot el projecte, els guions, tot amb els meus dos mànagers. Fins i tot els vam ensenyar els podcasts, que no sé quina relació tenien, i ens van dir que sense l'aprovació del director no podien fer res. Li van preguntar al director, però el director els hi va negar, perquè és una companyia i no volen embrutar la imatge amb una pel·li d'uns nens adolescents. Bueno, hagués estat guai una pel·lícula teva, la veritat, voldria veure com és una pel·lícula amb un pressupost baix i tot això. Sí, bueno, a mi també m'hagués agradat, però no s'ha pogut. Si en algun futur fas la pel·lícula aquesta, espero que no deixis aquest projecte com tots els altres, com Rescates de CCQ, la pel·lícula, les xerrades del Marín, la velada de l'Iu, etc. A veure, puto maricón de merda, t'ho juro que ets un fals de merda, m'invites aquí a fer un puto podcast i em vens aquí a embrutar la imatge. Sisplau, tots els que esteu veient aquest vídeo, sortiu del vídeo perquè no vull que aquest guanyi visites enrient-se de mi. Sí, bueno, poden haver diferents perspectives de com deixo els meus projectes, entre cometes, perquè els deixo per complicacions i l'únic que encara porto més o menys és les xerrades del Marín. Com que porto les xerrades del Marín? Les xerrades del Marín les porto jo, no tu. Mai has pensat que algú pot robar-te la identitat, suplantar-la, fins que la teva família no sàpiga que si ets tu o l'altre, i passi estona amb la teva família, fins que tu et quedes a fora mirant i ell està feliç amb la teva família? Tornem enrere, a veure. Tu havies dit que tocaves la guitarra, no? Sí, toco la guitarra. A veure, porteu la guitarra. Ens podries fer una demostració així, curteta, de... així, 4 cançonetes petites. Vale, clar. Bueno, ha estat prou bé, però no volem que la nostra audiència se'n vagi del vídeo perquè sabem que no els agrada, no els hi va aquest tema del metal. Així que anem a per l'última pregunta, Arnau Marín. Estigues atent perquè és molt difícil de respondre. Arnau, què ets més? De culs o de tetes? Tetes, òbviament. Gràcies per haver vingut, Arnau Marín. Ha estat un plaer parlar amb tu, ha sigut bastant divertit. Ha estat molt bé, jo crec. Se m'ha passat ràpid, l'estona. Sí, a mi també. Espero que tornis a vindre i tota la mandanga. Espero que vosaltres també us hagi agradat aquest podcast. I ja sabeu, si sou una entitat, una persona que vingui aquí a explicar la seva vida, que sigui interessant, sisplau, poseu pels comentaris perquè mira amb qui collons estic gravant. He de gravar amb aquest perquè se m'estan acabant els recursos amb qui gravar. Estic pensant un nou podcast per fer després d'aquest i potser us pot agradar. Va així de conspiracions i coses així. Espero que el pugui fer, espero que la persona aquella amb el que el vulgui fer estigui disponible. Espero que us vagi molt bé a la vida. Això és les xerrades del Marín, espero que us hagi agradat. Fins la pròxima. Adeu!